També es fa la farigola? No, la síndria no, I això què és, Pere? Això nous verdes, que també són per fer la ratafia. Això són nous verdes? I falta encara una pela de llimona i una pela de taronja. Quina matada, Déu meu, fa això. Si has de collir tanta herba. La menta té flor. La menta no, la menta és això. Això és un altre d'allò, un altre tipus. És tipus una menta salvatge. Aquesta és la menta que tu, és un altre tipus de menta És que fa una oloreta tot. I aquí dintre què hi ha posat? La menta floreix, però no grana. Moscada, matafaluga... Granar, fer grana. Veus, flor fa aquesta. Però llavors no grana. Cafè? Menta, mentidera, floriràs i no granaràs. És una dita. Escolta, en perfumarem l'estudi. Sí. Ja li convé, perdona, que a vegades aquí Ja li convé. Compte que el Víctor està gravant. No he dit res. No. Fa sempre molt bona olor a l'estudi. No, escolta, passa de tot aquí, és veritat. Atenció a això, Què és Què és això? Això és una esvergínia amb una el pa. vergínia asiàtica. Asiàtica Sí, és. però ja... Però mira, això es cultiven aquí. Què és aquesta? Cultiven aquí. Tu ves que té la... Sí. Podem agafar-te un... Dóna un cop d'esvergínia. Podem agafar-te un barcot? Sí, clar, que són per vosaltres. Són albercocs. Que bons. Però no tenim temps ja de menjar això? La meitat. No em gravis, perquè... No, ja. Falta un quart d'hora perquè sigui la 1 i a aquesta hora saludem el nostre col·laborador Pere Puigvert, que avui ens ve amb ratafia. Acabem de fer un petit glob. Jo m'haig de... Això és molt fort, té molta graduació alcohòlica, això. Pere, què vols? Té canya. Que encara ens queda 1 hora i quart de programa, Boníssima, per cert. És que avui volíem parlar de la ratafia. El que passa és que hem decidit canviar de plans en veure avui el que ens expliquen diaris, com per exemple El Periódico, que ofereix un ampli reportatge sobre com l'E. coli ha acabat afectant gravíssimament els agricultors i els pagesos com tu, Pere. Perquè s'ha explicat això, el que passa és que ho llegeixes i et poses a la pell de la gent que viu d'això i realment és molt greu el que està passant. Sí. De fet, aparentment no ho sembla perquè tothom té al mercat tota classe de fruites i verdures, però igual que va passar molts anys injustament acusant a la pobra colza, n'he portat aquí un grapadet, l'he embolicat perquè està granada, i la pobra colza no tenia cap culpa, sinó que tenia culpa la mala manipulació d'algú que havia fet amb aquest oli. Però el més greu d'aquest cas és que aquí ni una mala manipulació hi havia. És a dir, les paraules fan molt mal i es va acusar abans de tenir proves. I ha fet tant de mal, tant que ha baixat el consum aquí aproximadament entre un 25 i un 30%, però els preus amb algunes coses han baixat fins a un 60 o un 70%. I en casos més extrems... Estem parlant exclusivament del cogombre o d'altres? No, de tot. És a dir, el problema és que el cogombre, el mal, s'ha encomanat a tot. És a dir, es va encomanar i fins i tot amb una bogeria més gran, és el que ha passat aquesta setmana, que s'ha encomanat a la cirera i tot. És a dir, la gent d'Europa no volia comprar cireres espanyoles. Nosaltres estàvem exportant cireres a França i com va haver-hi aquesta alarma, va dir no, espanyol és res. Però clar, dius, què té a veure la cirera amb l'E. coli? Jo també m'agradaria saber-ho. Però aquests productors, a veure, és que això és de sentit comú, vull dir, la cirera no té res a veure, va haver-hi una sospita sobre el cogombre, d'acord? Sobre el cogombre, però la resta de fruites i verdures no entenc que es vegin afectades. No, però aquesta senyora, fixa't que ja va començar a dir que no mengéssim cogombres, no mengéssim pebrots, no mengéssim enciams. Esclar, llavors la gent agafa com una psicosis. I aquesta psicosis, l'única manera que es podria refer que la gent perdés aquesta por seria fent una gran campanya, però amb molts diners a nivell europeu, de dir la veritat, senzillament dir la veritat, el que estem dient nosaltres, que ens senten els nostres 100 i 1.000 oients, però que ho sentís tothom, gent de tota mena, a diaris, a ràdios, a televisió, perquè no tenen cap culpa aquests pobres vegetals. Aquí també la gent ha deixat de consumir aquest tipus de producte. Aquí? Moltíssim. Només te diré un exemple. Mira, el cogombre, el dia que va passar això, de vendre's aproximadament 10 caixes a vendre'n 1 quilo. Aquesta va ser la proporció. Per tant... I ara no s'ha recuperat a mesura que han anat sortint les notícies que ho desmenteixen? S'ha recuperat una mica, però ja el preu està tan afondat que no es pot recuperar perquè hi ha tant excedent.
i, per tant, no es podrà més. Segurament ja no ho recuperarem fins l'hivern proper. Clar, és que ara hi ha un problema. Les càmeres frigorífiques dels pagesos que acumulen la seva producció en neveres estan plenes de producte que no té sortida. És una pena, però, esclar, llançar-ho ja hi són a temps. A vegades hi ha verdures que s'aguanten 10-15 dies i molta gent va pensar, bé, de 2 o 3 dies i llavors tornaran, però és que la cosa va anar a més, van començar els russos, Perquè pensa una cosa, que aquí a Barcelona hi ha molts russos que venen a comprar aquí. Jo parlava amb un productor de cireres, deia avui, abans que passés això, he vengut 16 pavets de cireres a Rússia. Clar, és molt això, I per tant, i ara diu res ni una. Clar, aquests països paguen molt bé, llavors aquí no hi ha tant de producte, ens ho podem menjar bé i no ha d'anar pas molt car un producte, ha d'anar un preu normal, el preu que anava fins ara, que ningú es queixava, però esclar, ara passa que va tan en avall que la gent sembla que té por. Perquè ho veu massa barat. Sí, i podria dius, ser. Si és tan barat, ai, a veure què em volen encolomar aquí, no malpenseu dels productes que es fan aquí, perquè realment, tu, Pere, viatges molt. Viatgem amb És una persona que va a Europa, que coneix els productors, com cultiva la gent, i tu dius que els requisits de producció que hi ha aquí no tenen res a veure. Són els millors d'Europa. Aquí estem produint, pensa una cosa, que l'hivern i la primavera, ara mateix amb el préssec primerenc d'aquí, és la despensa d'Europa. Allà encara no han arribat. I per tant estem produint pràcticament el 70% de la fruita, que n'hi ha hagut que han estat molt contents. Els italians, que ells no tenien sospita, ells han fet l'agost amb això. Jo, la veritat, és que penso que hem sortit tan perjudicats i encara el que més m'estranya, que l'altre dia vaig veure aquí al mercat, doncs una barbaritat de producte que no era espanyol, que era holandès, a uns preus rebentats. I vaig fer unes fotografies perquè demostren que hi havia centenars de pavets de tomates holandeses, que passava el mateix. Suposo que els holandesos els hi deu passar igual, però encara ho porten aquí. Dic, si ja no podem vendre les nostres. Clar, si a sobre ens porten la producció de fora, què farem? Doncs imagina't, això preocupats, és cert. No? Sí. Realment, però no és un tema menor, No, no és un tema menor i que la gent prengui consciència que no hi ha cap perill, I per donar un toc d'alegria, parlem de cogombres. Sí, senyor. Avui el Pere ha portat 3 tipus de cogombres. Un és gegant. O sigui, és una mida mitjana amb carniada més grans. És grossa, Sí. Aquest és ben grossa. És un cogombre de la varietat holandès, però fixa't tu la gràcia que estan tan ben produïts que estan embolicats en paper de film perquè amb la mà no puguin contaminar. És a dir, això si ho toques, doncs encara que tingui les mans brutes, no perquè està totalment embolicat. Però és que aquest no té cap contaminació de res. Doncs és aquest, per això he portat aquest, és aquest el cogombre que deien, que van acusar injustament d'haver produït aquestes morts. Imagina't com arribava al mercat alemany, arribava així, embolicat, totalment collit amb guants, esterilitzat, pràcticament res. Doncs jo que m'he menjat tota la vida la verdura i la fruita sense rentar, i aquí em veus, no? Sí. És a dir, naturalment no pot passar res. Sempre. Però perquè tu te l'agafes al teu camp, però una persona que ho compra a la botiga... A vegades jo... Home, la norma d'higiene és rentem... Mira, doncs no, doncs et dic, jo a vegades no és la meva i a vegades vaig pels mercats... Però, Pere, no, vaig... A veure, no dic que ho això és el que tu fas, però no és la recomanació per tothom. La recomanació és renteu, sempre la fruita i la verdura. Sempre ho dic perquè no saps què toques. Però coneixent el que jo veig, coneixent de no em ve aquesta fruita, jo me la menjo. Si veig un pagès del Baix Llobregat o veig un pagès... Però tu perquè els coneixes. Clar que els conec, i jo sé, i a veure quines peres tens, a veure quines cireres. Mai, Marta, he rentat res. Tu me veus a mi afectat d'alguna cosa? No, fas molta cara de salut. Doncs ja està, doncs home, no tinguem carai por. Molt bé. Cristina. Sí, això què fas amb això, home? La Cristina és que està agafant... Estic provant l'albergínia aquesta. És una albergínia molt curiosa, molt tova, molt prima. Sí, no sé, fa gràcia. D'on ve aquesta? Però d'on ve aquesta albergínia? És una albergínia que ha portat, que ve d'aquí, evidentment. S'està produint aquí a Espanya. El que passa que això ho ha demanat... Això ho veig i penso que és una cosa morfa, Sí, els asiàtics. A mi em fa pensar en una cosa que tu no saps perquè no ho has vist mai, i és així. És el membre dels porcs.
Sí, aquest que té la mala Marta és pràcticament el membre del fons. Aquesta secció què té, que sempre aneu a parar al mateix lloc? No, però és que us sembla. El membre de... Sí, i en forma així escargolat, així. I una mica cargolat. Igual, és que a mi em fa... Ja és el mateix color. Tal qual. Sí? Sí, és rosadet. Bueno, si jo ho agafo perquè són les Virgínies. Si fos un membre d'un porc, jo així no ho agafo amb aquesta alegria. Pobre porc. Si no li agafo jo això. No, doncs aquesta Virgínia és molt bona. Els asiàtics la van reclamar, hi ha molts asiàtics aquí. Això ho heu menjat en el restaurant xinès, o wok, aquelles verdures tallades, i es menja amb la pell i tot. I és justament això. Una de les verdures. Recordeu, per cert, que si li voleu fer alguna pregunta al Pere Puigvert, aprofitant que avui ens visita, podeu marcar el 9024 7700, 9024 7700, i cap al simple fet de fer-li aquesta pregunta us emportareu un dels llibres que ell ha escrit, Com escollir les millors fruites i verdures, i a més entrareu en el sorteig d'un passeig per als seus conreus de Ventalló, que estan plens de cirerers fantàstics que es van veure afectats per les pluges. Bé, una mica, però tranquil. I avui, de fet, escolta'm, te'n vas cap allà quan acabis la secció i t'esperen 80 persones. Sí, venen en grups diferents, però sí, hem d'anar... Que venen a menjar cireres. A menjar cireres i a collir-se, i a menjar albercocs, el que faci falta. Sí, esclar. Però clar, per fer això s'ha de ser padrí, S'ha de padrinar un dels arbres del Pere Puigvert, que ja sabeu que és una iniciativa que ell ha posat en marxa i que a canvi de 50 euros que inverteixes inicialment, ell t'envia fruita i verdura per valor d'aquests diners, i que, escolta'm, fantàstic. A més, si s'apadrina un arbre aquest cap de setmana, avui i demà, pel Via Lliure, fem un regal bastant curiós. Si regalem 5 quilos de cireres, ja que s'han de llançar i no la gent no es vol, 5 quilos de cireres que ells sí que els haurien de comprar. Perdoneu, hem menjat aquí cireres i estan espectaculars. 5 quilos de cireres, o bé 5 quilos d'albercocs, o bé 10 quilos de préssecs. A triar. O sigui, li envies la fruita per valor de 50 euros al llarg de diverses tongades, diríem. I llavors allò ho té gratuït. 5 quilos de cireres o 5 d'albercoc. Que no cal que els demanin de cop, els poden demanar repartits. Sí, senyora. I el préssec tenen temps durant tot l'estiu. Per anar-lo rebent. Cireres s'han d'afanyar una mica aquest mes, però l'altre tenen temps tot. Doncs recordeu que la pàgina web per apadrinar un arbre és apadrinaunarbrefruiter.com. Els cogombres. Mira, aquest altre cogombre que veus que és rugós... És petit i rugós, i punxa una mica quan el toques, d'acord? Aquest cogombre és el cogombre que hi havia abans aquí a Catalunya i a Espanya. Se'n diu cogombre espanyol. I aquest què és? Jo no l'he vist gaire, perquè ha anat a menys. El francès l'ha menjat. Aquest és el cogombre francès, és una barreja d'aquest i aquest. Del gros. Sí, i aquest és el que s'ha menjat al mercat. Aquest és el cogombre clàssic, però és el cogombre francès. Però és el més bo, tu creus? No, mira... Quin recomanes? A veure. Com que a mi no m'agrada el gust del cogombre, jo el més bo és aquest, el que té menys gust. Però el que té més gust és el cogombre espanyol. Si tu t'agrada, ets pepinero, si tu t'agrada el cogombre, l'espanyol. Llavors el francès, llavors l'holandès. Va per aquest ordre. Aquest és el que té més gust, més fort, aquest un entremig, i aquest el gust suau. El preu del cogombre deu haver caigut. Totalment. Mira, nosaltres us venem a 45 cèntims, però imagina't, encara hi ha hagut de guanyar un majorista, encara hi ha hagut de guanyar el transportista, encara el pagès que cobra, imagina't. I abans els veníeu a quan? Doncs veníem a €1,25, €1,50... És que... Sí. I duren? O sigui, si els compres es conserven bé? Sí, es conserven 15 dies. Queda una cosa, el cogombre es multiplicarà per 10, perquè la gent ha deixat de plantar cogombre. Això dura 3 mesos. I quan deixa de plantar, llavors arribarà el seu temps, que n'hi haurien d'haver, que és l'estiu, que quan es mengen, llavors no n'hi haurà. O sigui, l'any vinent... No, l'any vinent no, aquest estiu ja. Aquest estiu, a finals d'estiu, el preu del cogombre... Faltarà, ja ho veureu. Es dispararà. Ja ho veureu. I potser abans. Quin desastre. Sí, llavors ho hem de pagar tots. Quina culpa tenim tots, fins i tot els pobres consumidors. Ai, Déu meu senyor. Escolta'm, per cert, has portat una síndria mini? Què és això, una síndria individual? La nova tendència de síndries. M'encanta, la nova tendència en síndries. Sí. És una síndria mini. Mini síndria. O sigui, no és que hagi sortit malament, és així, està buscat, això. No, d'aquí poc els veurem així. Perquè són síndria ració. Però això tu acabes en un... Perdona. Per això, entre dues persones perquè molta gent no ha de comprar tot un catxo síndria o tallar-la, si vol una petita, doncs agafen aquesta... I està bona? L'has provada? Sí, aquesta no l'he provada, però normalment aquestes síndries són molt bones. Ai, perdoneu, que queda un minut i mig. Va, ràpidament, una consulta. Trinidad, bon dia. Hola, bon dia. Tu diràs, Trinidad. Mira, yo quería preguntarle al Pere que si las hojas del rábano se pueden comer. Sí, las hojas de rábano se pueden comer. Lo que pasa que depende si te gusta el sabor. Toda la hoja se puede comer, de todas las verduras.
pero cocida... Cocida o cruda, como a ti te gusta. Sí. Se puede comer, no hay ningún problema si a ti te gusta el sabor. Ajá. Es manchable, las flores se pueden comer, todo. Sí, gracias. Mira, otra cosa, que esto, yo me gustaría hacer esto de apadrinar un árbol. Ho està trucant molta gent, mira. Ara, sí. No, es que no tengo yo en casa ordenador. Pues le facilitarán el teléfono y lo hace por teléfono. Ah, vale, pues... Sí, se puede hacer por teléfono, sí. Sí? Doncs ara fora d'antena, Trinitat, et passarem el telèfon del Pere, perquè realment per ells el més còmode és que es faci per internet, però a tu en aquest cas te'l passem el telèfon. Vale, gràcies, Trinitat. Una abraçada, adéu-siau, bon dia. De fet, està trucant molta gent que vol apadrinar un arbre i que diuen, no sabem com fer-ho. Escolteu, és que és molt senzill. Entreu a la pàgina apadrinaunarbrefruite.com, apadrinaunarbrefruite.com, i allà és qüestió d'omplir el formulari. Res més. Ja està. Res més. Directament ja sereu padrins i aleshores ja quedeu amb ells sobre el tipus de fruites que voleu, que són fruites que teniu la garantia de la qualitat del Pere, que agafen de l'arbre en el seu temps just. I via directa amb en Pere, encara que sigui venit. És veritat que t'envien molts mails, Sí, via directa. Jo m'agrada. I els respons, a més a més. Tothom. Una feinada d'espanta, aquest home. Quan agrada la feina... Pere Puigvert, vés cap a Ventalló, que t'esperen 80 persones. Un petó. Adéu-siau.